Quan em pregunten sobre el tema, sempre dic que estic super en contra de l'examen de lectura obligatòria de classe, etc. Però he d'admetre que en el meu cas sí que hi ha lectures que m'agradaren, que vaig gaudir i fins i tot que me marcaren. Vinc un poc així a parlar d'este tema. Com la major part de les lectures obligatòries passen en l'educació obligatòria, que és primària i secundària, i ahí solen ser les tres llengües, en plan la classe de valencià, la classe de castellà i la classe d'anglès, pues ho he dividit així, en plan valencià, castellà i anglès. En primària són dos, un és el geni de la bicicleta, que així posa que és per a 9 anys, així que suposa que seria tercer, quart de primària. No me'n recordo molt bé de la història, però este llibre havíem de fer algo d'un concurs, dueren molts llibres per a tota la classe. Aleshores, jo tinc un bon record, però no sé si és perquè me va agradar la història, perquè estàvem motivats perquè havíem de fer després per a un concurs o perquè ens regalaven un llibre. A mi me regales un llibre i me tens guanyada. I després també està l'Odissea, que en este cas és de 6è de primària. En cada capítol havíem de fer un dibuix quan acabàvem de llegir-lo, rotllo, triar un moment de l'escena que ens agradara i fer el dibuixet, en plan, el cíclope, les flors de lotus, les sirenes, Circe, i fèiem ahir dibuixets. Després a l'institut vam començar a llegir a Jordi Sierra i Fabra, a mi este senyor m'agrada molt. Vam començar per Nit de divendres, encara que és un senyor molt major, el tio és com, per mi eren els llibres dels malotes, perquè sempre escrivia sobre adolescents, per lo menos els llibres que vaig llegir jo eren adolescents i sempre era com, uah, este tio sap lo que me mola. Què hi diré? Històries d'adolescents que se barallen. Després vam llegir també Camps de maduixes i eren drogues, problemes amb el cos, coses que mola molt llegir quan eres adolescent sobre el tema. El Falcó Maltès hi havia examen de lectura, però te deixaven triar entre este i un altre. En primer i en segon de batxillerat tinc molts llibres que m'agradaren. Havíem de fer de cada lectura obligatòria un treball, i el treball eixe era una part la ressenya de tota la vida i una altra part era un treball de recerca sobre un tema que tractava el llibre que ens agradara. Per exemple, de Matar un rossinyol, que me va encantar de Harper Lee. De fet, després anàrem a postes a comprar-se la segona part que va eixir, jo crec que l'any següent de que nosaltres el donarem en classe. Entonces, Matar un rossinyol, jo per exemple me'n recordo que vaig fer un treball sobre les castes, perquè en el poble, en Maycomb, o en la societat on viuen Atticus i els seus fills, és molt això de segregar les comunitats, les persones, no sé què. Un altre que em va agradar molt, però que vaig llegir en l'e-book, va ser El valor rampant, d'Italo Calvino. I després, en segon de batxillerat, que era l'any del selectiu, i que estàvem també ja donant més tema a literatura per a l'examen, llegirem a Montserrat Roig, El cant de la joventut, que va ser amb el llibre que la vaig descobrir, i també llegirem a Joan Fuster, Diccionari per a ociosos, que jo així vaig fer com un treball de recerca de paraules o alguna cosa així. No sé, estava un poc mal de la cabeza jo. De l'assignatura de castellà, que és per a 10 anys, entonces crec que el llegiríem com en 5è de primària, perquè al final de cada capítol té un misteri, en plan, te deixa una pregunta per a que tu, te quedes ahí dándole al tarro. A mi en ese moment recordo que me va aparèixer lo més original que se podia fer en un llibre. Després, a la ESO, igual. Per exemple, d'este llibre tinc un bon record, Los espejos venecianos. També llegirem El guardián entre el centeno, de Salinger, que ahí sí que hi havia examen, però jo me'n recordo que vaig fer la trampilla, perquè ens donaven a triar també i vaig dir, mira, este ja m'he llegit, trie este, i així en este trimestre no m'he de llegir cap lectura obligatòria. Però a última hora em va entrar el canguele abans de l'examen i vaig dir, ostres, a veure si me pregunten coses que no me'n recorde. I me'l vaig tornar a rellegir. En segon de batxillerat, Luces de Bohèmia, que me va agradar molt, i damunt anarem al Teatre Olímpia a veure una representació, crec. I també llegirem La casa de los espíritus d'Isabel Allende. Jo me'n recordo que quan estaven en selectiu deien tal, no sé què, en realitat Isabel Allende no hauria de ser representant del realisme màgic perquè és Gabriel García Márquez, però bueno, tal, com en el selectiu serien tot homes perquè era Miguel Hernández i Valle Inclán, claro, han de posar una dona i entonces han posat Isabel Allende. I, a veure, a mi Gabriel García Márquez m'agrada molt, però jo això no ho entenia perquè a mi La casa de los espíritus em va agradar molt, que a lo millor no, saps? Però a mi em va agradar, va aconseguir que entenguera el realisme màgic, que al final és un poc l'objectiu d'eixe curs, no?, de cara a l'examen. L'assignatura anglès era
un desastre, perquè ahir s'ajuntàvem gent de la mateixa classe que teníem nivells super diferents d'anglès i jo entenc que per als professors és molt difícil posar lectures obligatòries quan els nivells són tan diferents, val? Els típics llibrets mega finets de històries que potser són clàssics però estan ultra retallats, entonces no t'enteres de res. Passarem a estos llibres que també són molt finets, eren com diversos relats, vale? I entonces, pues a veure, total, que un dia en l'institut un grupet del meu curs se va mig revelar i anava a la professora d'anglès i li digué oye, tal, que nosaltres volem llegir llibres en plan més llargs de novel·la. I clar, la professora pues, se va veure el percal. Ja era en plan el clàssic tal qual l'havia escrit l'autor, en plan original i tal, pues jo crec que això motiva, no? Les meues targetes per a preparar-me l'examen d'Animal Farm. Bueno, fins així este vídeo, espero que us hagi agradat. La conclusió que trac jo al final de tot això és que la gran majoria dels llibres que me marcaren o que m'agradaren de les lectures obligatòries i de les que tinc un bon record, al final són llibres que vam treballar de manera diferent en classe, no? Siga per treballs, siga per lectures dialogades en classe. Al final, com treballes que encara que t'obliguen a llegir els treballes d'una manera diferent, doncs jo crec que és més fàcil que se te queden, o que t'agraden, o que te facin pensar. Aleshores, això, crec que això és la meva conclusió.